Aquí teniu el flamant Peugeot 2008, un model amb un disseny més transgressor i audaç i que no deixa indiferent a ningú. Un subcompacte realment espectacular, tant en disseny com en matèria tecnològica, i que té molt integrat l'ADN d'última fornada de la marca, amb la qual també s'ha creat el seu germà petit, el 208. Dotat de la plataforma CMP del grup PSA, el Peugeot 2008 té una identitat visual extraordinària, amb una grella frontal vertical, un capó pla i horitzontal i uns grups òptics amb tecnologia LED que aconsegueixen marcar una línia molt dinàmica des del davant fins a la zona posterior. En matèria tecnològica, segueix els últims patrons de la marca, amb un e-cockpit que puja de nivell amb instrumentació de disseny tridimensional, una pantalla tàctil de 10 posades amb moltíssima informació i càrregues USB, USB-C i sense fils. Està clar que el Peugeot 2008 és un model absolutament tecnològic i també en ajudes a la conducció, amb regulador de velocitat actiu i frenada d'emergència amb detecció de peatons, entre d'altres. En conducció, el Peugeot 2008 es mostra molt àgil i còmode en tot tipus de carreteres. El volant en recorda el 3008, però al ser més compacte i lleuger es mostra més viu de reaccions i sensible a les ordres del conductor, destacant-ne les suspensions, molt progressives i ben fermes. Aquest Peugeot 2008 GT que tenim entre les mans va dotat d'un motor 1.2 PureTech de 155 cavalls de potència. Un motor idoni amb unes xifres de rendiment notables i que permet una conducció més esportiva del que un pot arribar a pensar, i és que es desenvolupa amb gran sutilesa tant dins com fora de la ciutat. I fins aquí el que ens ha sorprès més del Peugeot 2008, un automòbil renovat per complet i que té moltíssima tecnologia, i del qual en breu es disposarà de la versió 100% elèctrica zero emissions. Promet 310 km d'autonomia i una velocitat màxima de 150 km per hora. Estigueu ben atents perquè en parlarem d'aquí molt poquet.